Una setantena de membres de tots els sindicats de Mossos d'Esquadra s'han concentrat en grups de 19 a les portes de la comissaria central de Sabadell. Allà esperaven l'arribada del conseller Felip Puig, que ha assistit a un acte oficial d'entrega de diplomes. L'han rebut amb xiulets i pancartes en senyal de protesta per les retallades i ho pensen fer cada dia fins que comencin a negociar. Divendres s'hauran per segona vegada amb responsables d'Interior, amb qui ja han obert una via de diàleg. Diuen, però, que aquesta via és insuficient i per això no abandonen les protestes, que recorden que no només són salarials, també els preocupa la manca de mitjans. Si és l'inici d'una batalla, no pararem, hem de reivindicar, hem d'informar, la societat ha d'entendre la societat de que no ho fem per al nostre propi interès, és un interès comú. En definitiva, si els Mossos d'Esquadra no tenim les condicions òptimes per treballar, a qui li afecta o qui li està afectant indirectament és amb el ciutadà.